Barcelonins, barcelonines, nens i nenes, estic molt, però que molt content d'estar novament un any més amb tots vosaltres. Ha estat difícil, però espero que l'any que ve us pugui veure les cares i puguem treure aquest coi de mascareta. De totes maneres, d'avui sortiré a passejar amb tots vosaltres i us podré desitjar molt, molt bon any 2022. Que sigueu molt feliços i sobretot molta salut per totes, per tots i molta alegria, que no decaigui. Ja veureu que a poc anirà solucionant tot aquest tema i estarem de fàbula. Però espero veure-us cada any. Aquesta plaça avui fa fort. Visca Barcelona, visca Badalona. Molt bon any a tothom. Ara ens veiem aquí baix i us desitjo molt bon any i molta salut i molta alegria. Bon dia a tothom.